Que d'això no t'has volgut fer vídeo, eh? No, perquè tots els vídeos que apareix tu abans de viatge surto estressada. Pero también es la realidad de tu viaje, ¿no? La realitat és aquesta, és una puta merda. Un poc aquí. Bueno, és una motxilla de... Jo venia amb aquesta motxilla. Pues se m'ha complicat, vaig amb aquesta. Ja està, això és tot. See you in Tokyo. Convidem ara els passatgers del grup 3 que embarquin seguidament. Indicamos a... Hola! O més aviat, konnichiwa! No m'ho crec, és bastant boig, però ha arribat el D-Day. Avui volo cap a Tòquio, on m'hi estaré 3 mesos per fer una estada del meu doctorat. He començat el viatge amb una mica de drama, per a variar. Viatjar sempre em fa venir estrès, dormo malament, tinc mal de panxa, preocupació. Així que a l'aeroport m'he acomiadat de papa i mamà i ma germana petita amb una lloradita. Una lloradita i a seguir existiendo, vaya. No queda una altra. I és que tinc una mescla de cansament, nervis i, esclar, moltíssima il·lusió per aquesta aventura que ara començo. Us escric des de l'avió, un bitxo que és enorme i espero que amb gasolina per 11 hores i pico de vol. Així és com vaig començar el que anava a ser el meu primer vlog d'aquesta estada al Japó. Però el cert és que el dia del viatge no és el millor moment per bloguejar. Has de posar la teva atenció en descansar, en estar tranquil·la, transportar-te, a tu i a tots els teus bàrtols, que la veritat no són pocs. Posar el tren correcte, baixar a l'estació que toca, anar a buscar les claus del pis i instal·lar-te a la teva habitació. Així que us saludo oficialment uns quants dies després, concretament 2 setmanes des de que he posat els peus en aquesta ciutat. Hola, konnichiwa. Com esteu? Bueno, això és el que jo he de dir. Avui és dimarts 27, porto exactament 15 dies al Japó, a Tòquio. I res, faré aquest vídeo per fer una mica d'update des que estic aquí. El volia fer abans, però he pensat que millor que no, que era millor esperar a que passés un mínim de temps per assentar-me. I és que la veritat... La pregunta del millón era en plan, Irene, ¿qué tal al Japó? Y yo, a ver, ¿cómo te lo explico? La gent s'espera que els hi diguis en plan, pues super bé, muy guai, no sé quantos, però la veritat és que he tingut un inici una mica accidentat, una mica de drama també, però bueno, no passa res, o sigui, jo sempre dic que s'han de mostrar les coses, bueno, jo, molta gent, que s'han de mostrar les coses tal com són. I pues bueno, em podia passar que tingués el típic boom de quan arribes a un lloc que tot és meravellós i després se desinfla, o et pot passar com a mi, que has entrat amb mal peu i pues, se suposa que després tot ha d'anar millor perquè pitjor no podia anar. Així que bueno, m'he fet com una llista de les coses que m'han influït per entrar com amb mal peu en aquesta experiència japonesa i m'ho he apuntat aquí per no perdre'm, però bueno, que m'ho sé de memòria. Aviam. Lo primer que tinc a la llista, lo primer i lo pitjor que ha estat per mi aquests primers dies ha sigut el jet lag. O sigui, no he dormit, durant els 7 primers dies no vaig dormir més de 2 hores al dia, cosa que va ser horrible, o sigui, físicament estava esgotadíssima i això em va fer que psicològicament no estigués bé perquè és que no, o sigui, no era jo, de veritat. Dormia com tipus de les 12 fins a la 1:30, 2 de la nit i després, o sigui, mirava les musaranyes com, no sé, fins les 7 del matí, 8... Al principi era en plan, bueno, doncs m'estava rotllo fins les 7 o 8 i després, tipus, a les 9 o 10 em tornava a dormir 2 o 3 hores més, però això encara era pitjor perquè dormia hores que no eren. Llavors l'opció 2 va ser, bueno, Irene, doncs esgota't i fes coses, llavors feia coses pel matí però encara, o sigui, no, horrible perquè no estava bé, o sigui, no... horrorós. Total, que la solució va ser prendre'm pastilles per a dormir, que no ho dic superorgullosa i no sóc aquí, no vull fer apologia de les pastilles per a dormir, però és que de veritat que m'han salvat la vida i no sé què haria sin elles. Bueno, no sé què haria sin elles, en plan, ara ja en principi me les he deixat de prendre, però han sigut molt importants. Llavors això,
El pitjor, no dormir, de veritat. La pitjor experiència, les pitjors experiències físiques de la meva vida. El segon ha sigut l'accommodation, o sigui, el pis on estic, la casa, per dos motius. Primer, per una qüestió logística, en plan física del lloc on estic, que és bastant cutrimangui, la veritat. En plan, pues bueno, a veure, l'habitació, no sé, ja la veieu, no sé, una mica, o ja us faré un room tour. L'habitació, pues sin más, no està fatal, però rotllo, pues la cuina és un drama, no té quasi res per cuinar, no té sofà, a l'espai comú, pues som 5 i tenim 4 cadires, en plan, molt escuet tot, saps? Per què fer-ho bé podem fer-ho cutre? Però és aquesta una mica la sensació. I després l'habitació és que olorava super tancat quan vaig entrar, i de fet ara encara quan surto a casa estic com més d'una hora fora i no la ventilo, olora a putrefacto. Que dius, bueno, abre la ventana, però és que si abre la ventana huele a pescado, ¿sabes? Entonces, bueno, una mica drama al lloc. El llit super incòmode i, bueno, pues no sé, tipus, el meu armari és molt petit, el lloc, bueno, sin más. Però el pitjor ha sigut principalment un company de pis que és com un gran cul, de veritat, o sigui, és una mala persona, és un narcisista, amante de les regles, de sus regles, es pensa que és com el propietari. Des del primer dia que vam arribar com que va ficar el seu... Ai, quant de tràfic! Això, des del primer dia va ficar com les seves regles, tipo ens fa anar amb mascareta per casa. Bueno, jo ja arriba un punt que sudando, o sigui, no puc estar amb mascareta 24/7, però és com que sento que em jutja, que ens mira malament, i bueno, hi ha 1000 historietes amb aquest tio, però així com highlight, és que podria fer un vídeo de veritat. Així com highlight, un dia es va inventar que hi havia una cucaratxa al meu menjar, i que havia vingut la cucaratxa a la meva habitació i a l'habitació del meu company, quan és mentida, perquè vaig estar buscant, òbviament, la cucaratxa com durant 20 minuts i no estava la cucaratxa. I, bueno, ho fa una mica per... O sigui, ens està fent el joc psicològic, vol que marxem del pis i, bueno, doncs bàsicament ens fa una mica la vida impossible. I, bueno, és que hi ha 1000 històries. Després, la tercera cosa va estar... O sigui, el tercer xoc va ser el menjar. O sigui, vaig anar al súper el primer dia o el segon i vaig sortir sense res perquè em vaig agobiar moltíssim, en plan... Clar, tot està en japonès, no pots llegir, pots només interpretar els dibuixets i després ja no només que estigui en altre idioma, és que no hi ha ni un 25% de les coses que tu compraries a casa teva. Llavors, vale, com hago la compra? No sé hacer la compra, saps? Que bueno, que després, pues, òbviament, he hagut d'aprendre, vaig amb el Google Lens i tot, però el primer dia, o sigui, els primers dies va ser com, mami. I, bueno, també és que sóc una persona bastant, crec que malcriada amb el tema dels menjars. No malcriada, però sí que m'agrada molt menjar el menjar de casa meva, o dieta mediterrània en general, i qualsevol trastoque de menjar ja ho passo malament, no? I vaig anar fora, me'n recordo, el primer dia o el segon, i vaig demanar unes llozes i no sé què, i o sigui, vaig menjar les llozes i al segon o tercer minut ja estava anant al lavabo perquè és que o sigui, tenia l'estómac rebentat. I bueno, tot això, si li sumes la son i no sé què, doncs com que menjar fatal. Quart, ha sigut el temps, o sigui, de veritat, jo no sé si... Crec que no és mala sort perquè realment el clima és així, o sigui, no és res contra mi que tingui aquest país, però arribo i, o sigui, hi havia alerta de tifón, que els primers dies era el pretifón, que una humitat horrorosa, de veritat, que jo no podia ni respirar, una calor, la meva habitació, a més, que és un invernadero, o sigui, no respira bé, no pots obrir, o sigui, no podia obrir perquè m'entrava un aire humit, horrorós. Clar, tot això ve sumant tot l'altre, en plan, no pots dormir, sobre la calor, sobre la finestra no està ben ventilat, a sobre l'hora malament, això, molta sensació de xafogó, de no poder respirar, i després, des de que va esclatar el tifó, per així dir-ho, plovent tots els dies, fins al diumenge, avui som a dimarts, doncs fins al diumenge que va sortir el sol per primer cop des que estic aquí, o sigui, imagineu. Lo cinquè són les olors, o sigui, ara, de veritat,
Ara em jutjareu perquè soc una white basic girl, però és que la veritat aquesta ciutat olora fatal, o sigui, olora a menjar tota l'estona i huele a pescado i jo què sé, huele rarísimo, la veritat, que és que faig fotos, ¿vale? Però és que dic, és que si les fotos se pudiesen oler, és que vomitaríais, us lo juro. Bueno, jo per lo menys, una fatiga. I clar, pues això suma-li a tot l'altre. No pots obrir la finestra, no sé què, a sobre l'arbre si huele fatal... Bueno. I ja per últim, com, pues no sé, una altra numeració de coses que són noves, que formen part del xoc cultural, tipus l'idioma, l'alfabet, què més he posat? La moneda, els transports, i és complicadíssim agafar el metro, bueno, jo què sé, quasi tot se'm fa un challenge, que això mai m'havia passat a la vida, en plan, és que moltes coses molt bàsiques són molt difícils, no? I ha sigut això, com un tremendo xoc cultural, crec que la primera vegada que tinc alguna cosa així tan heavy, perquè penso que potser quan vas de vacances te'l prens com una cosa divertida, i ho és, o sigui, ho estic enjoying, no sé com es diu, ho estic disfrutant, però, jolín, quan estàs això, en un moment dolent de estic molt cansada, no puc dormir, no em sento bé, he de viure aquí pels 3 primers mesos, com que aquestes coses de xoc cultural més aviat et molesten i et donen pel sac, i et fan angoixa, o almenys a mi, no? I ja per últim també m'ha agobiat molt el fet de que tots aquests dies és que m'ha costat moltíssim concentrar-me a treballar. Jo sóc una persona que, bueno, sí, m'agrada viatjar, no sé què, però la rutina també és molt important, sobretot considerant que faig un PhD i que no tinc... O sigui, quan fas una tesi no tens un horari tan establert, llavors has de fer com un exercici doble per trobar moments per treballar, per concentrar-te i tot això, i llavors, bueno, doncs, no tenir aquesta rutina m'ha angoixat, perquè a banda d'instal·lar-me al Japó he de fer una tesi, tinc deadlines, tinc coses a fer, i bueno, doncs, ha format part com de l'angoixa. Dit això, és veritat que sobretot us estic xerrant dels primers dies, i dels primers 10 dies, ara porto 15, llavors com que els 4 o 5 últims han sigut molt millors. He anat per la ciutat, o sigui, la veritat estic bé, estic contenta, però això, volia explicar com aquest aterritzaje que he fet en aquesta ciutat que ha sigut més dur del que esperava, sincerament. Sí que havia viscut fora durant el meu Erasmus i a París i mai havia sigut tan difícil, tot i que crec que també ho dic ara com a toro pasado. O sigui, jo me'n recordo quan vaig començar l'Erasmus, o fins i tot a París, en la meva anterior estada, sí que van ser difícils als inicis, potser no tant, o potser no tant pel xoc cultural, però crec com que quan veus les coses en perspectiva, al final les romantitzes una mica i se t'obliden com aquestes parts més obscures de l'experiència, però sí que crec que també tots els inicis tenen alguna cosa difícil. Així que res, simplement explicar-vos això, i espero que el proper vídeo ja sigui explicant-vos coses a la ciutat i no tant de mi. Bueno, us he de fer el room tour i no sé què més, bueno, us aniré penjant per aquí. Ens veiem aviat. Arigato!